El dijous 5 de desembre aplega el Latin Jazz a Ontinyent, a les 10 i mitja de la nit a la Sala Gomis, junt al recinte firal. Les entrades estan a la venda al local de l'agrupació musical d'Ontinyent a un preu de 5 euros. Vine i gaudeix amb els ritmes i melodies de la impecable Big Band.